Parlem del Premi Talent Cambra 2021 en la categoria d'esports a l'Associació de Veterans del Rugbi del Futbol Club Barcelona. Qui sou? Ja ho he dit tot, però qui som? expliqueu-nos una mica. Això ho explicarem entre els tres. Com diu el nom, som veterans de la secció de rugbi del Futbol Club Barcelona i en som uns 40 d'exjugadors i entre socis i amics som 70, però diguem-ne que el que és jugadors que venim de la casa i tal som això, uns 40-50. Què fem? No sé, Alberto, què fem? Fem moltes coses, però què fem? L'objectiu principal és, per una banda, compartir, facilitar i promoure l'esport del rugbi a Barcelona, amb el club del Barça, i a partir d'aquí acollim, per una banda, l'escola fins al sub-12, 14, hi ha una barrera. Aquí ajudem també, fem cantera dels entrenadors de l'escola, que són veterans de la casa. També vam constituir l'equip femení i ja porta uns anys que estan fent molt bé les coses. Una carrera brillant estan portant les noies. Van ser campiones de la temporada 2020, 2019-2020, o 2021, 2019-2020, de Catalunya. Tenen actualment 30 jugadores consolidades i la idea és promoure i ajudar. També amb l'escola volem, i una mica dels objectius també és facilitar l'accés a famílies, o a jugadores o a nens amb recursos limitats, amb un programa de beques, que d'aquesta manera podem ajudar a que puguin practicar un esport que és una escola de vida, perquè és absolutament incloent, és físic, és de contacte, però té cabuda una persona prima, una persona... Pot jugar tothom. Us volia preguntar, perquè heu guanyat el premi, però precisament ja m'ho heu explicat, que és aquesta voluntat integradora, inclusiva del rugbi com a modalitat esportiva, però també intergeneracional. És a dir, vosaltres sou veterans, però que esteu treballant amb la gent que està avui en dia. Al Barça sempre el futbol s'ho menja tot. I a vegades hi ha gent, suposo, que no té ni idea que existeix la secció de rugbi. Sap que hi ha el bàsquet i sap que n'hi ha algun altre, però com us integreu dins del club? I si realment considereu això que caldria donar potser més suport també a les altres categories. Hi ha una cosa molt important i és que la gent no ho sap, i és el Futbol Club Barcelona és un dels pocs clubs del món que és multiesportiu. De fet, la secció de rugbi va començar a 1924, per tant, dintre de 3 anys serem centenaris. O sigui, és un esport que està molt arraigat al Futbol Club Barcelona i està molt arraigat per unes coses molt importants per les que estem nosaltres aquí, són els valors. El Futbol Club Barcelona com a entitat ja té uns valors que no tenen altres clubs i el rugbi li passa el mateix, té uns valors que no tenen altres esports. I com bé diuen els companys, és un esport que la gent tindria que conèixer. Per què? Perquè aquests valors nosaltres al final, com tu dius, són una generació que porten els seus fills, que han estat els nostres pares, que el que són embajadores dels valors del rugbi. I per això és el que estaven dient els meus companys. Estem intentant integrar les nenes, el femení, ajudant amb el tema del càncer de colon a Vall d'Hebron, integrant nens disminuïts psíquics perquè s'integrin a la societat. O sigui, aquest esport ens han donat uns valors que nosaltres hem de portar-los a la societat. Creiem que és molt important la nostra feina, la que fem aquí als veterans de Futbol Club Barcelona. I a més és molt important perquè nosaltres a més som unes seccions amateur, que tot ho fem altruistament, o sigui, tots els que estan allà treballant són gent que estan treballant de forma altruista. I jo crec que aquests valors s'han de portar i ha de veure la societat. Ara parlarem d'aquestes accions que feu, però abans una pregunta. Sempre diem l'esport professional i l'amateur. Els professionals en el futbol són els que es guanyen la vida i els amateurs no. En el rugbi, els professionals es guanyen la vida amb el rugbi o no, tampoc? Mira, a nivell mundial, perdoneu, aquest és l'esport més potent a nivell mundial després del futbol i de les Olimpíades. O sigui, com a event mundial, el que és el Mundial de Rugbi és el tercer event més important. A nivell mundial es mou molts calés i hi ha molts professionals.
A nivell nostre, estatal, a Catalunya, nosaltres som amateurs, però treballem com professionals. Això és molt important perquè un d'aquests valors és de fer les coses ben fetes i el que intentem és fer-lo igual que els professionals. No cobrem, no ho fem de forma altruista, però intentem tenir un entrenador, un preparador físic, el que porta aigua, que som nosaltres, però hem de treballar igual. Una família. Amb l'Alberto havíem parlat alguna vegada dels valors del rugby, que no es coneixen prou, no? Perquè hi ha gent que no està habituada i diu, ostres, aquesta gent s'esbatussa allà al mig d'un camp amb una pilota pel mig, no? Hi ha més coses a part d'això, eh? Home, I tant, i tant. Sí, sí. Exposeu-nos. per una banda, els jugadors de rugby que diuen que és un deporte de villanos jugado por caballeros o de villanas jugada por damas, doncs sí que és un esport de contacte i una mica a vegades potser barroer, encara que hi ha molta tècnica i molta finura també, però, per exemple, a l'hora de dirigir-se a l'àrbitre, solament li pot parlar el capità de cada equip i es té que dirigir al referí de vostè. Si no, la persona pot ser expulsada, número 1. Número 2, encara que dintre del camp i en diferents fases del partit pugui haver-hi, hi ha contacte i a vegades és una mica fora del contacte, un placatge alt, un retardat, diferents jugades que poden ser fortes, que a vegades les persones fins i tot es poden enfadar una mica o escalfar, som humans, però després l'equip que guanya li fa un passadís a l'equip que perd, agraint-li l'esforç, presentant-li respectes, i el que perd també valora l'equip que guanya, i després l'equip anfitrió rep l'equip visitant amb un tercer temps, i ja poden gaudir amb la família, amb els amics, i parlen una mica, deixen a part la batalla del camp, i dius, això, estem aquí de pas, i independentment de que cadascú amb el seu equip té un sentiment de pertinença, el que diem, hi ha nens, jugadors, senyors grans, nosaltres tenim un senyor de 70 i pico, 80 anys, Sí, però encara ens aguantem una mica. que són els veterans, més veterans encara, però estem tots allà amb els rivals i al final som la gran família del rugby, hi ha una complicitat a nivell, doncs bueno, hi ha aquesta complicitat. El valor del ritual, potser, no? D'aquesta permanència d'aquest ritual. Això és molt britànic, no sé d'on ve el rugby, però... Sí, ve d'Anglaterra, precisament ve d'Anglaterra. Nosaltres hem trobat el rugby, és el que volem, i el que fem, i la feina que fem per donar-lo a conèixer, hem trobat el rugby amics, hem trobat el rugby comprensió, hem trobat el rugby bons moments, mals moments, però sempre hem estat molt junts. És un esport que potser el ser de contacte físic, potent, fa que els companys, el teu equip, ostres, els tens per sempre. És una cosa molt curiosa. I si ets jugador de rugby, ens ha passat a tots, que pots anar a qualsevol lloc del món i vas a un club de rugby i dius, jo jugo a rugby a Barcelona. Això com els rotaris. Ja ets d'allà, saps allò, t'acullen, t'abracen, vine a jugar amb nosaltres. Ens ha passat a tots, això, no? És a dir, és un esport que els valors els agrada promocionar-los perquè realment són molt potents i precisament és la feina que estem fent a l'associació de veterans. Ens ajuda molt tot també, tota l'estructura de Barça, òbviament. Quins projectes teniu de cara als propers anys, les properes temporades, després d'una temporada i mitja o dues perdudes? Sí. Perquè el contacte s'ha perdut molt, no?, aquest temps. Recuperar i, no sé, avançar cap a on? Doncs, bueno, nosaltres el que volem és continuar amb aquests valors, molt important. Nosaltres volem que creixi aquest esport i si creix aquest esport, creixeran els valors. Creiem que és molt important, com hem dit abans, que la societat s'impregni d'aquests valors i nosaltres intentarem fer totes les accions possibles on el rugby pugui entrar i ajudar el que és a la societat, no? I de fet intentarem tenir a nivell esportiu els màxims nens possibles i intentarem que l'Ajuntament es doni més camps de rugby, que no hi ha, No n'hi ha. Sí, és molt justos. Vas a qualsevol part d'Espanya i tenen camps de rugby a tot arreu i aquí en Barcelona no en tenim. Intentarem treballar perquè l'esport entri a la societat, per tenir més nens, per intentar fer més accions socials i, en definitiva... I a Catalunya com està? Perquè a Barcelona hi ha pocs camps, però el metre quadrat de la ciutat té un preu, no? Sí, té preu. Però Madrid té el mateix preu, i tenen el doble de camps que nosaltres. És una política
de voler-ho fer, no? D'allò. Sí, sí, sí. Per acabar, ha arribat el moment de les dones fa un any, 2 anys, ha hagut un boom. Arribarà el moment del rugby, igual que ha passat amb les dones, ho espereu? Ja està. Ja ha arribat. Ha arribat el És tot. una realitat Sí, sí. i volem, dintre d'aquests projectes, és consolidar, perquè amb aquest amateurisme de l'esport també el tenim com a associació. O sigui, aquí és traient temps cadascú de la seva... traient de la feina, de la família, i cadascú fa el que pot, no? Doncs, però sí que volem consolidar les diferents... la secció femení, doncs fer-la créixer, consolidar també estructura, també com a veterans poder tenir una seu social, que també ens tenim, anem tenint, però bueno, Amb molts esforços. compartida, Sí, i compartida amb compartides, altres entitats, amb la qual cosa també ens agrada. Però bueno, és un camí molt llarg i nosaltres doncs, és posar... De tota manera, el creixement del rugby és exponencial, tant a les escoles com ara dèiem també el femení, ha fet un creixement espectacular. Quan vam començar nosaltres amb aquest projecte érem molt poquets i ara amb tots potser arribem a les 500 persones, entre tot el que és la secció de rugby del Barça, inclús estem per sobre. I des de petits, és a dir, els agafem des de sub-6 anys, des de sub-6 i fins que ja deixem de jugar, si algun dia deixem de jugar perquè encara juguem, o sigui que encara intentem fer alguna cosa, no? En fi. Esperem celebrar el centenari d'aquí 3 anys. Correcte. I volia dir una cosa que ens ha dit el nostre amic Xavi Canals, i és que no sé si sabeu, però la samarreta del Futbol Club Barcelona ve d'un equip de rugby. O sigui, l'origen de la samarreta del color blaugrana és d'origen d'un equip de rugby. Coses que s'haurien de saber més precisament per potenciar esports, com el rugby. Felicitats per aquest Premi Talent Cambra de l'Associació de Veterans del Rugby del Futbol Club Barcelona i per molts anys més. Celebrarem el centenari d'aquí aviat. Moltes gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per tot.